El motiu funeral el que s'ha viscut avui de matí al quarter del Bruc de Barcelona en memòria del soldat Joan Felipe Romero Meneses, mort dilluns passat a l'Afganistan. El pati central del quarter del Bruc ha acollit aquest funeral, un funeral presidit pel príncep Felip i oficiat pel bisbe castrense de Colòmbia. A l'acte també han assistit diferents autoritats polítiques. Entre aquestes autoritats hi havia el president de la Generalitat de Catalunya, José Montilla, les ministres de Defensa i Economia, Carme Chacón i Elena Salgado, i el president del Partit Popular, Mariano Rajoy, entre d'altres. Un dels moments més emotius de l'acte ha estat l'entrada del fèretre al pati d'armes de la caserna militar. Posteriorment ha estat el príncep Felip qui s'ha dirigit als familiars de Joan Felipe Romero Meneses per expressar-los el seu suport i el seu condol. La cerimònia ha durat poc més d'una hora, ha estat oficiada per l'arcabisbe Juan del Río i pel bisbe castrense de Colòmbia, Fabio Suescun, amb el suport del bisbe auxiliar de Barcelona, el menorquí Sebastià Taltavull. Previsiblement, les restes mortals de Joan Felipe Romero Meneses seran traslladades durant les pròximes hores a Colòmbia.